benvinguts a tots. Estem aquí informant des del noticiari LOA en directe i són les... ¿Y Casco? Bueno, comenzamos las noticias dándos una desagradable noticia. Ahir, 14 de juliol, va ocórrer un tràgic accident i és que vam haver d'anar fins a l'Hospital Vinca perquè la nostra estimada companyera Margalida Mollata se li va obrir una punta als cabells. I Casco? Damos paso al vídeo. Estimosa cocina, moldains y política. ¿Sabes? La tía antes que me ha maquillado me ha dicho que tengo unas ojos muy bonitas, pero que no se pueden comprar. ¡Que estén grabando! Bueno, continuamos aquí en las noticias, ¿y Casco? Sí, pues tras salir del hospital nos fuimos derechos a la farmacia a buscar los medicamentos necesarios para reparar el dañado pelo de Margarita. Donem pas en el vídeo. No sé si coneixeràs ta mare, però te desitjo un bon dia del teu aniversari. Molt d'anys. Molt d'any, poc. I des d'aquí volem agrair al nostre sistema de catering que mos donés uns hotels tan bons. I això és el que va passar quan vam anar a contractar els serveis. Donem pas en el vídeo. Molt d'any, poc Hola, temps. señorita Cuerda, soy la Quinta del Bueno de Japón. Molt d'anys. Cuac, cuac. Y desde Callejero Chapobla nos envían unos vídeos desde la calle Botella, número tapón. Donem pas en el vídeo. Mola. Aprova-te primer. Antònia, molt d'anys i surt un poquet. Això, no te per mig. Hem d'agafar 15 ara ja podrà anar a moto. No, moto, ja si bé. No, si moto, on de bé, no? Casco, però. Però bon, Antònia, molt d'anys. Bona Antonieta, molt d'anys i que sigui molt feliç. I que t'ho passi molt bé el dia del teu aniversari. M'han pillat aquí estràngida, estic un poc nerviosa perquè no m'ho esperava, però això, que una besada molt grossa i que espero que sigui molt feliç. Hola, Pol, soc Nissa i estic aquí per donar-te molt d'anys i que el disfrutis tant com puguis de la millor manera. Un beso. Notícia aterradora pels poblets. La piscina municipal ha estat tancada a causa de que una nina s'està despintant les ungles i ha caigut un cotó dins l'aigua. Llavors tota l'aigua s'ha eixugat. Ara els nostres poblets hauran de ser un altre puesto per anar a nedar. Un momento, Tofu, que nos están informando en directo que ya han encontrado otra piscina en Chapobla. Damos paso a nuestra compañera. Moltes gràcies, Tasco. Ara estem aquí a la piscina d'en Deca. Com estàs, Toni Deca? Va bé. Com te sents aquí de deixar la piscina privada a tota la gent del poble? Un plaer per tenir aquí la piscina i que vingui totes les persones. I que ho passi millor, i que faig xarauxa i fiesta. Tots han de dir que aquí les tarifes són un poc més reduïdes, però així tot només la voluntat. 10 cèntims, 20 cèntims, el que trobeu. Tu què opines? Que la tarifa sigui més reduïda. Que vagi poc més, perquè si no, per manteniment i tot això, que poc ho hauríem de deixar. Això m'agrada, que demostres aquí les tarifes de manteniment de la piscina i aquests resultats. De tornar a la connexió. Bé, de tornar la connexió amb la senyora Zaskin. Que moltes gràcies. Molta felicitat, Pop, i que tot passi bé i que no siguis el darrer. Hola, Pop. D'aquí, de part de la piscina municipal de la Pobla, te volem desitjar molt d'anys, que en puguis fer molts i en companyia dels teus amics i familiars. Molt d'anys. Y ahora, como es normal en pleno julio, ha reventado los fans del campanario y nos hemos ido hasta allí a visitar a unas familias que viven a los alrededores a ver cómo están sintiendo este suceso. Gràcies. S'ha de veure que tant de cotxes i tot, sempre hi ha cotxes per tot quan rebenten les fonts, ni podem sortir, com que fem els parcs endavant, aigua per tot, i ja estic negre, o ja no vol dir que rebentassen ni totes les fonts. Bueno, ja és molt guapo, però jo ja començo a estar un poc cansada, tant de cotxes i més cotxes.
Bueno, vale, Pop, molt d'anys, i que passis un bon dia, i això ha estat una broma, però vaja, molt d'anys. Molt d'anys, Pop. Ja? Bueno, Pop, molt d'anys. No em pugui fer molt. Hola Pop, felicidades lo primero, otra vez. Espero que te esté gustando este montaje porque lo hicimos con toda la idea para que te rieras y nada, que podamos compartir muchos cumpleaños juntas más. Un beso.